Una nova fita aquí a Calella amb una extraordinària participació tant pel que fa als grups d'edat com també pel que fa als professionals. Well done, beautiful people. Christopher from Ireland, Jamie. Aquí a Calella amb una extraordinària participació tant pel que fa als grups d'edat com també pel que fa als professionals. Well done, beautiful people. Christopher from Ireland, Jamie and Kieran for great... Amanda, what a finish, what a dance.